primera sortida de paraula que xutxa, que només fa servir a gitanes, però no, no ens acabava de convèncer, i al final vam trobar dues paraules que ens uneixen, contra punt i contra dansa. Si les unim, doncs quedaria així, contra punt, contra dansa. Doncs si creem una contra, doncs punt, contra dansa. Vol dir que diguem el punt i la dansa amb el contra de, diguem, que ens uneix.